Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català al Natural. Aquest vídeo tindrà una mica el mateix format que l'anterior, en el qual doncs, a mi no em veureu directament, sinó que sentireu la meva veu i jo us aniré explicant doncs, el que es veu a les imatges. En aquest cas, les imatges són d'una passejada o més aviat patinada per Barcelona, és a dir, que jo vaig voltar per la ciutat amb patins en línia, com deveu haver vist al principi de les imatges, al principi de la gravació. I res, comencem aquest tour per aquí, per Passeig de Gràcia, un dels carrers més turístics i relativament més famosos de Barcelona. Allà, si podeu veure, i allà al fons, la Casa Batlló, bé, només la part superior de la casa, la teulada, una de les obres més típiques de Gaudí, o més famoses, que sempre atrau molts turistes. I res, ara començarem el descens des del centre de la ciutat, més o menys, que és on estava en aquest moment, fins al mar, d'acord? Fins a arribar a la zona de la platja i del port de Barcelona. I res, com veieu aquí, estava esperant que el semàfor es posés de color verd i vaig creuar per agafar aquest carrer lateral, diguéssim. Veieu que és com una part lateral que hi ha perquè hi passin taxis, com veieu el taxi que hi ha davant meu, i també bicicletes, patins, patinets, etc. Tot el tipus de vehicles que no siguin, diguéssim, cotxes normals, que els cotxes normals han d'anar pel mig, per la zona que jo he creuat el semàfor, diguéssim. I llavors han fet aquesta zona lateral i jo anava per aquí amb els patins i com veieu aquí a l'esquerra hi ha bastanta presència policial. Realment es va notar bastant l'increment de presència policial a les zones, aquestes zones més turístiques, on hi ha més gent, després de l'atemptat terrorista del 2017, que va ser a les Rambles, una mica més avall. De fet, després hi passaré per les Rambles i des de llavors es nota que hi ha més policia present a la ciutat, com això, no? Cotxes instal·lats, aturats en algun lloc, amb policies vigilant. Bé, s'ha notat aquest augment de la presència policial i res, com veieu, aquí jo vaig tirant cap avall. També hi ha molts camions aquí aparcats que porten mercaderies, que porten productes a totes les botigues que hi ha als laterals, als costats del carrer de Passeig de Gràcia. És un carrer que està ple de botigues i la gent passeja per aquí per fer compres, bàsicament. També hi ha hotels cars, restaurants cars. Aviam, sent sincers, és una de les zones potser més cares de la ciutat. I bé, i aquest carrer acaba portant aquí a Plaça Catalunya, que és la plaça que veureu ara aquí al davant, i també és un dels centres de la ciutat, Plaça Catalunya. Hi ha molt bona connexió amb transports públics, la majoria de busos passen per aquí, i també hi ha unes quantes línies de metro i de tren, i res, està bastant situat al centre, està just al límit entre Ciutat Vella, que és el que veieu a l'altra banda de la ciutat, seria Ciutat Vella, i cap a darrere meu hi hauria la part més moderna, l'Eixample i les zones més noves de Barcelona. Bé, ara aquí aquest semàfor era bastant llarg, m'hi vaig estar una estona, em sembla que he tallat el vídeo. Sí, aquí ja he tallat una estona de vídeo, que vaig estar molta estona en aquest semàfor. I l'edifici que heu vist abans aquí a l'esquerra, de color gris, així molt massiu i bastant avorridot, aviam si ara es torna a veure. Sí, aquest d'aquí a l'esquerra que es veia, això és el Corte Inglés, i bé, és una mica una massa de ciment grisa, i bé, no és gaire bonica, però per dins sí que hi ha tot el centre comercial i és un dels llocs on ve més gent a comprar coses per aquí al centre de Barcelona. I ara aquí veureu a l'esquerra els aerobusos, diguéssim, que són el servei públic, diguéssim, de transport cap a l'aeroport de Barcelona, que surten des d'aquí, des de Plaça Catalunya, fan un parell de parades per la ciutat i és una de les maneres més barates d'arribar a l'aeroport. Costa 5 o 6 euros, 6 em sembla, i si vas amb taxi a l'aeroport te'n gastes 30 ben bé d'euros, o més de 30. De manera que realment, si podeu i veniu a Barcelona, us recomano agafar aquests busos en lloc d'un taxi. I aquí davant em vaig trobar aquesta manifestació i vaig decidir tallar-ho perquè hi havia policia
policia, molts manifestants, i vaig decidir no posar-me en problemes així gravant a la gent, però bé, ja veieu que estaven aquí doncs, amb una batucada, fins i tot, aquesta gent aquí tocant aquests timbals, aquests tambors, que els acompanyaven per fer una mica més de soroll, que se'ls notés més. Però bé, i ara ja he passat una mica, he passat plaça Catalunya i ja he començat a baixar per Portal de l'Àngel. Portal de l'Àngel és aquest passeig, d'acord? És una mica com la continuació de Passeig de Gràcia, però ja veieu que aquí és una zona per vianants, és a dir, un cotxe normal no hi pot passar, com a molt hi passen els cotxes de la neteja o algun cotxe amb autorització especial de la policia, etc. I bé, i veieu una mica totes aquestes torretes, aquests testos tan grans per les plantes de color negre, aquests arbres, diguéssim, doncs els van posar també bastant arran de l'atemptat, perquè no sé si us recordeu que fa uns anys doncs es van posar molt, diguéssim, de moda, per desgràcia, aquests atemptats amb furgonetes, amb vehicles, no?, en zones amb molta gent, i doncs la manera que van tenir doncs, de preveure futurs doncs, atacs terroristes va ser doncs, posant aquestes grans torretes que impedeixen doncs, el pas de vehicles. Ara heu vist, aquests dos que han passat estaven recollint firmes, no sé si heu vist la noia que anava amb una carpeta i un collaret, i aquest també, el que s'ha vist ara a la dreta, aquests recullen firmes sempre per ONGs o volen que et subscriguis a alguna ONG, i si no tens gaire temps, doncs a vegades més val esquivar-los. I això, aquí ja arribant a la Ciutat Vella, doncs començarem a veure ja alguns edificis més històrics. Aquí tenim aquest edifici, d'acord, que és un centre cultural. També hi ha un restaurant a dins, es diu aquí, com veieu, el Cercle, d'acord? I bé, hi fan exposicions diferents i és un edifici amb un pati interior així maco. I ara ja arribem cap a la plaça de la Catedral. Aquí hi ha la Catedral de Barcelona, que és doncs, un dels punts més turístics de la ciutat, potser, o diguéssim un punt pel qual has de passar-hi, que també és una mica les portes cap a la Ciutat Vella. Veieu per aquell carreró que es veu allà a la dreta, doncs porta ja cap a la plaça Sant Jaume, on hi ha l'Ajuntament i el Palau de la Generalitat. I ara doncs, veureu que aquí hi ha un mercat d'antiguitats davant de la plaça de la Catedral, i també us ensenyaré una mica la Catedral, que ja han posat un anunci a la façana que queda bastant malament, però bé, ara us ho ensenyaré. Aquí veieu doncs, aquestes parades. Aquí sempre hi ha diversos mercats al llarg de l'any. Per exemple, durant el Nadal s'hi fa el mercat de Santa Llúcia, on es venen doncs, tot de coses relacionades amb el Nadal, sobretot figuretes per fer el pessebre i arbres de Nadal i bé, coses típiques nadalenques. I res, doncs en aquest cas era un mercat així d'antiguitats, no sé si en concret, bé, hi ha de tot, he vist des d'objectes així de decoració fins a llibres, així que no sé ben bé si tenia un nom concret aquest mercat, la veritat és que no ho conec. I res, aquí sí que ja teniu la Catedral de Barcelona, però hi han posat aquell anunci allà que jo, quan ho vaig veure, quasi que no m'ho creia. No sé realment quan han hagut de pagar els de la companyia telefònica per posar el seu anunci a la Catedral de Barcelona, però bé. I res, aquí ja m'endinso, em començo a endinsar cap a Ciutat Vella. Aquí bé, teniu aquest petit claustre, aquí ja hi ha bastants convents i esglésies, d'acord? També hem vist aquest primer claustre i ara veurem un segon claustre, que és el de la catedral, de fet, d'acord? Ara m'estic rodejant, estic començant a rodejar la catedral i veieu que per aquí hi ha molts grups de guies turístics, d'acord? Això, turistes que tenen un guia que els va explicant doncs, una mica la història del lloc. I he de dir que aquest carrer d'aquí era bastant difícil de passar-hi amb els patins. Recordeu que jo anava amb patins i bé, pràcticament que més aviat havia de caminar i no pas patinar. I res, això, aquí amb paciència, darrere la gent, intentant no caure també perquè anava gravant al mateix temps. I això d'aquí dins és el claustre de la catedral i ara aquest carrer, que ara el començaré a seguir cap aquí, em sembla que aquí tallaré un tros del vídeo també, perquè era difícil moure's per aquí i vaig moure molt la càmera, però bé, seguint aquest carrer, veieu com ja arribem a la plaça Sant Jaume, i aquesta és una plaça important. És una plaça important de Barcelona perquè hi ha aquí davant, aquest edifici que veieu primer, és l'Ajuntament de Barcelona, i aquí a la dreta, que el veureu després, a l'altre costat, hi ha el Palau de la Generalitat.
d'acord? Llavors, aquest és l'Ajuntament, veieu aquí posa també Barcelona amb Ucraïna, hi ha una pancarta de suport a Ucraïna, aquí a darrere doncs, tenim el Palau de la Generalitat que posa doncs, Catalunya amb Ucraïna. I bé, és una plaça important on s'hi fan, bé, a la festa major sempre s'hi fan doncs, esdeveniments importants i doncs, és una plaça on també hi ha moltes manifestacions, perquè això, com que està davant de les dues principals institucions polítiques de la ciutat, doncs bé, quan la gent es vol manifestar també molts cops ve aquí a fer notar la seva presència. I ara comencem a anar perquè ens endinsem cap al carrer Tallers, d'acord? Que és aquest carrer. Hi ha bastantes botiguetes interessants, diferents bars, restaurants, és un carrer també maco. Com veieu el dia, bé, ja ho deveu haver vist al llarg de tot el vídeo, però és un dia bastant núvol, tot i que era a finals de juny, començaments de juliol, és bastant núvol, estava bastant núvol aquell dia i per tant doncs, no és el dia més maco, un dia que fes sol doncs brillaria tot més, hi hauria colors més vius, però bé, el dia va anar així. I era entre setmana, era un dia entre setmana, no recordo ben bé si un dimarts o un dimecres, i podeu veure que fins i tot hi ha bastanta gent. Penseu que a partir del juny-juliol ja comencen a arribar molts turistes aquí i sigui cap de setmana, sigui entre setmana, doncs sempre hi ha molta gent pel carrer, la majoria turistes, d'acord? La gent d'aquí més aviat està treballant. I això, estem anant per aquí pel carrer Tallers, però molt aviat girarem a l'esquerra per entrar a la plaça Reial, que és una plaça bonica també de la Ciutat Vella, potser una de les, en la meva opinió, que això òbviament depèn de cadascú, en la meva opinió probablement la plaça Reial sigui una de les més maques de Barcelona, o més agradables com a mínim per estar-hi. I això, ara girarem a l'esquerra i ens hi començarem a endinsar. Doncs aquí teniu aquest carreró que hi porta i això, l'arcada aquesta seria el començament de la plaça. I en aquesta plaça, doncs, ara veureu que hi ha, sobretot jo crec que hi ha bars i restaurants, bàsicament, i això. També hi ha alguna sala així més de música, hi ha una sala bastant famosa que es diu Jamboree, que hi fan, doncs, concerts els caps de setmana i també a vegades és més estil discoteca. Veieu, tots aquests carrerons aquí de Ciutat Vella ja són molt més estrets i doncs aquí teniu, per exemple, totes aquestes arcades i aquí la plaça amb les palmeres i doncs totes les terrasses dels diferents bars i restaurants que hi ha doncs, aquí a la Ciutat Vella. Ara veureu, per aquí sempre hi ha molta gent que ven de tot, bàsicament. A vegades t'ofereixen productes il·legals, a vegades senzillament volen que compris una rosa, un mocador, un encenedor, i en aquest cas a mi em van oferir art, ara ho veureu, aquí un home que m'ofereix un quadre seu, i amablement li vaig dir que no m'interessava, però bé, el quadre era prou maco. I això, veieu aquí, ara ja sortirem de la plaça Reial, ja veieu que no és especialment gran, però bé, té molts bars i restaurants agradables per seure-hi, i ara sí que sortim cap a les Rambles, que és el lloc que us he comentat que el 2007 hi va haver l'atemptat, una furgoneta que va posar-se a la zona de vianants i va atropellar unes quantes persones, de les quals 13 van morir i diverses desenes van ser hospitalitzades i bé, òbviament va causar una forta commoció a la ciutat. I ara això, entrem cap aquí ja i aniré per la zona central, que és la de vianants, i als laterals doncs, hi ha un carrer que baixa i un carrer que puja. I doncs les Rambles és una zona també bastant així molt turística, la veritat. Veieu que hi ha molts arbres, és bastant frondosa i hi ha sobretot doncs, també petits bars i restaurants, també molts quioscos, com veieu aquí ara en passaré un que quedarà a la meva esquerra, un quiosc, n'hi ha molts d'aquests. I abans també hi havia, quan jo era petit, les Rambles estaven plenes de gent que feia mímica o gent que es disfressava, com estàtues humanes, gent que anava disfressada i es quedava quieta i doncs, si li tiraves unes monedes doncs es movien i feien coses interessants, divertides. Jo crec que ho van prohibir perquè ara mateix no n'hi ha cap. I per exemple aquí a l'esquerra també veieu que hi ha aquests dos artistes que fan els seus quadres. Aquest primer és més de això, ja ho veieu, quadres de gent, i aquest més de caricatures. També és una cosa bastant típica això de fer caricatures de persones. Et pots asseure aquí, et fan una caricatura ràpida, pagues una mica i t'endús una caricatura teva cap a casa. Bé, òbviament tot bastant turístic, però bé, sempre és graciós.
I res, aquí a l'esquerra, aquests tendals que veieu aquí a l'esquerra, em sembla que ja estaven fent una petita obra de teatre per nens, hi havia un pallasso cridant i tal, i els nens que reien, i res, jo això, segueixo endavant per les Rambles, i aviat ara sí que ja estem molt a punt d'arribar al mar, bé, el tema del moviment de la càmera, disculpeu una mica perquè jo també no estic massa acostumat a patinar i gravar a la vegada, llavors no és el moviment més estable del món, ja aviam si agafo més pràctica per una altra vegada. I a més era un dia que havia plogut i el terra estava humit, en segons quines zones estava més mullat, en segons quines estava més sec, però això, que vaig tenir problemes més d'un cop, que vaig estar a punt de relliscar o que no estava gens còmode patinant perquè deia, ui, aquí puc caure en qualsevol moment. Veieu aquí mateix un petit vessal al terra i bé, doncs això, i també intentant esquivar la gent i no molestar ni fer mal a ningú. I doncs bé, mica en mica em vaig anar obrint pas per aquí i ara sí que em sembla que també tallaré el vídeo i ja arribem... Bé, allà al fons ja veieu la torre aquesta de Colom i aquí doncs ja hi soc molt més a prop. Aquesta torre, doncs a dalt hi ha una estàtua de Colom, de Cristòfor Colom, i bé, aquí veieu doncs, tots els voltants, per exemple aquí a la dreta hi ha el Museu Marítim de Barcelona, a la dreta, i doncs cap aquí a l'esquerra doncs, altres edificis així també d'estil colonial, podríem dir. I com veieu, doncs aquí ja comencem a l'esquerra, al fons es veu l'Hotel Vela, i aquí just davant hi ha la torre del telefèric, també, si veieu els cables que en surten i que hi arriben, i just aquí davant tenim la torre de Colom. Això, aquesta torre bàsicament és una estàtua a Cristòfor Colom, en teoria el descobridor, com per part dels europeus, com a mínim d'Amèrica, tot i que també, òbviament ja hi havia els indígenes a Amèrica, que hi havien arribat molt abans, i després també em sembla que els vikings també hi van arribar abans, però bé, ja sabeu que com a mínim pels europeus del sud, aquest va ser el que va descobrir Amèrica, i res, el tema és que després veureu quan us ensenyi... Bé, hi ha tots aquests lleons aquí al voltant de l'estàtua, i després veureu, quan us ensenyi ara l'estàtua, que Cristòfor Colom està assenyalant el mar, una mica com amb aquesta... diguéssim, assenyalant una mica cap al mar, cap a l'aventura, cap a la descoberta, però està assenyalant cap al mar Mediterrani, és a dir, està assenyalant cap a l'est, i ell se'n va anar cap a l'oest, de manera que està assenyalant cap a on ell no va anar. Però bé, és igual, la simbologia és que assenyalés cap al mar. Ara us l'ensenyaré. De fet, hi ha un petit ascensor que permetia pujar cap amunt, a veure... Aquí el teniu. Hi ha un petit ascensor que permet pujar cap amunt per veure una mica les vistes des de dalt, però bé, jo no hi vaig entrar. I ara ja creuaré aquest últim semàfor que hi ha abans d'arribar, doncs aquí ja veieu el mar. El tema és que Barcelona té una bona part de la ciutat, o diguéssim, hi ha una bona part de construccions sobre l'aigua, d'acord? Per exemple, en aquest cas aquí hi ha tota la zona del Mare Magnum, que n'hi diem, que és un centre comercial i a part hi ha tot un port també, que està tot construït sobre el mar i llavors doncs per això això sembla com una entrada del mar, però realment la línia de costa arribava fins aquí i nosaltres doncs ja hem construït tot això que veieu aquí davant. Llavors doncs aquest és un dels ports de Barcelona, d'acord? El Port Vell, i ara doncs jo començaré a tirar cap aquí, cap al Mare Magnum. Bé, aquí hi ha tota aquesta zona de port, amb totes aquestes barques que veieu, i ara doncs passaré a tota aquesta zona de fusta, aquesta passarel·la, per arribar doncs ja cap al final, cap al Mare Magnum. Aquí em va passar aquest grup de ciclistes pel davant que no em deixaven passar. Jo esperava que algun d'ells em deixés passar, però no, estaven decidits a anar un darrere l'altre, no separar-se. També ho entenc, que si vas amb un grup doncs és millor no perdre's, però bé, vaig haver d'esperar que passessin tots. I aquí ja em vaig posar sobre aquesta plataforma de fusta, que veieu que tenia aquests llistons de fusta al terra, i era difícil ja patinar-hi per aquí i aviat ja vaig pensar que aviat em trauria els patins. I bé, aquí podeu veure aquesta llanxa Zodiac que està arrossegant, està remolcant tot de petites barquetes amb nens, ara ho veureu. I bé, això són els nens que fan vela aquí a Barcelona. Jo també n'havia fet de petit, sempre al juliol els meus pares m'hi apuntaven quan s'acabava l'escola,
I doncs, Déu-n'hi-do, Barcelona té una relativa tradició de fer vela. Hi ha el Club Municipal de Vela, on s'hi poden fer doncs, cursos. Aquí veieu que està prohibit pescar. I bé, doncs això, que sempre hi ha moltes barquetes de vela per fora de Barcelona, doncs això, gaudint una mica d'això de tenir el mar al costat de la ciutat. Aquí veieu aquesta torre amb el telefèric que porta fins a Montjuïc, que és la muntanya que veieu al fons, des de la Barceloneta, d'acord? La Barceloneta queda una mica més enllà, just davant, d'acord? I res, aquest telefèric us el recomano si veniu a Barcelona. És una mica car, jo un cop que hi vaig pujar crec que vaig pagar 9 euros, però bé, les vistes són molt maques. I aquí ja vaig veure aquest signe, aquest senyal que posava doncs, prohibit patinets. Clar, jo no anava amb un patinet, anava amb patins, però tot i així vaig decidir que no volia jugar-me-la i ara aviat em trobaré els patins. I aquí, si heu vist, les barquetes que estaven passant han passat per sota el pont i el pont estava obert. Aquest pont que hi ha aquí davant és un pont llevadís, que vol dir que s'obre o s'aixeca per deixar passar vaixells. Veieu que ara es comença a tancar, però aquest no s'aixeca sinó que es mou lateralment. Veieu ara? Cada cop es tanca, s'està tancant fins que torna a ser recte del tot. Al final del vídeo, que ja queda poc per arribar al final, us ensenyaré, doncs, ho vaig gravar com s'obre amb més detall. I ara doncs sí que aquí ja em vaig treure els patins, això per no tenir problemes i jo mateix per no xocar amb ningú i amb el terra de fusta no era gaire còmode, i vaig començar a caminar i bé, doncs aquí podeu veure la quantitat de barques que hi ha aquí amarrades i no és l'únic port de Barcelona, n'hi ha molts de ports a Barcelona. Això, hi ha molta gent que té barques aquí, però és molt car tenir la teva barca amarrada aquí, així que jo la majoria de gent que conec que té barques les amarra fora de Barcelona, en altres ports d'altres pobles costaners. Però bé, hi ha gent que té prou diners per amarrar-les aquí a Barcelona. I bé, aquest edifici que veieu aquí és Capitania, d'acord? Que gestiona una mica tot el tema de l'entrada de vaixells i tal al port de Barcelona. I allà al fons se segueix veient l'Hotel Vela. Aquí també teniu la cabina del telefèric que va amunt i avall. I res, ara sí que ja estic a punt d'arribar cap aquí, cap al Mare Magnum. Ara ho veureu, aquest edifici que hi ha aquí a davant a l'esquerra és, doncs això, un centre comercial que es diu el Mare Magnum. Hi ha, bé, el típic, no? Cinemes, botigues, restaurants, menjar ràpid, bé, res que no conegueu, no? I doncs, bé, tot i que no és el centre comercial en si no té res, sí que està bé tota aquesta zona exterior que té així aquesta passarel·la de fusta que arriba aquí al mar i que es pot rodejar tot el centre comercial i té doncs això, bancs aquí per prendre la fresca, sempre hi ha moltes gavines i doncs pots veure com van passant les barques i veure... També hi ha bastants peixos en aquesta zona, al mar. Allò que posava prohibit pescar, doncs realment hi ha peixos per pescar, per això posa prohibit. El tema que, no sé, són peixos que s'han acostumat a viure al port i que no es moren amb tota la contaminació que hi deu haver aquí de l'oli, del petroli, la gasolina de les barques. Però bé, això, aquí ara veureu el cartell, les lletres que posa Mare Magnum i totes les marques de roba que s'hi venen, no? I res, ara aquí sí que ja més o menys arribarem cap al final del vídeo. Ha estat una baixada en patins des del centre de Barcelona fins aquí al mar, d'acord? I bé, no sé aviam com funciona aquest tipus de vídeo. Òbviament tornaré a fer vídeos, diguéssim, en els quals surto jo, però bé, em venia de gust també fer algun vídeo diferent. Aquí veieu ja aquesta estàtua aquí flotant, surant enmig del port, que sembla un nen mirant cap amunt. No sé ben bé quin és el simbolisme d'aquesta estàtua. I ara sí que ja per acabar, l'últim que us ensenyaré abans d'acabar el vídeo és, doncs, el pont llevadís, d'acord? Veieu ara aquesta família, que eren els últims que quedaven aquí al mig del pont, que els van deixar sortir i ara ja tanquen la zona del mig del pont perquè no hi pugui passar ningú amb aquestes tanques de color vermell. A l'altra banda fan el mateix i sonava una alarma molt forta, que aquí no ho sentiu perquè ho he silenciat, però sonava una alarma molt forta per indicar
doncs, que no es podia passar pel pont. I doncs això, ara heu vist aquí aquesta llanxa que també arrossega una petita barqueta de vela, d'aquests nens també que fan aquests cursos de vela, i doncs això, van tallar tota la circulació pel pont i van obrir el pont llevadís, com veieu aquí, doncs perquè poguessin passar, perquè poguessin sortir, perquè el màstil de la barqueta és massa alt i si no, doncs no pot sortir del port. I veieu doncs això, que aquest pont llevadís no és el típic pont llevadís que s'aixeca cap amunt, sinó que rota lateralment i deixa un espai al mig doncs, perquè pugui passar doncs, el vaixell o la barca en qüestió. Bé, aprofito per comentar-vos que en català, si és una embarcació petita és una barca, si és una embarcació gran és un vaixell, però el que és un castellanisme, el que no és correcte, és un barco. Això és un castellanisme, ho diem molt, ho he d'admetre, però no és correcte, d'acord? Un barco, però sí que pot ser una barca o un vaixell, si és més gran. I bé, doncs aquí ara ja veieu com comencen a tancar el pont, després que hagi passat aquesta barqueta de vela. I res, doncs ara sí que aquí ja ho deixaré. Espero que us hagi agradat el vídeo. Com sempre, si us ha agradat, deixeu un like i subscriviu-vos i ens veiem a la propera. Apa! Siau!